He estat testimoni del vostre primer petó. Poca gent té la sort d'encertar la seva parella en la seva primera elecció. Qui m'havia de dir, fa 14 anys, que tant de Jackie i un boig per tu em portaria avui a dir aquestes paraules. Ha estat un plaer ser testimoni d'aquests 14 anys i els que vindran. He buscat poemes per expressar el que per mi és tot això del matrimoni. D'autors reconeguts o ja escrits, però tots eren molt llargs i no expressaven el que per mi significa aquesta cerimònia que esteu fent avui en dia, que esteu portant a terme. Així que m'he pres una altra llibertat, la d'escriure un breu poema per vosaltres, el que significa tot això. L'amor és viure, l'amor és estimar, l'amor és compartir, i vosaltres teniu el que tota parella vol aconseguir. Felicitats parella i us estimem.